senyora Moliner. Senyor director, jo et vull donar avui tot el meu suport a Vladimir Putin. Vladimir, si ens estàs escoltant, som molts els amants de la gastronomia que estem amb tu. Ferran Adrià també va ser un incomprès i ara mira. La notícia, senyor director, ens commovia, ens trastornava aquest cap de setmana. I suposo que no ha estat la millor notícia de benvinguda per la nostra col·lega Pilar Rahola, que és vegetariana. Miri, un gusano molesto en la corte de Vladimir Putin. Es veu que el governador de la regió russa de Tver, l'indesitjable Dmitri Zelenin, va trobar-se un cuc a l'amanida quan dinava al Kremlin. I per què diu indesitjable? Perquè no ha entès res de la nova cuina. Una persona indesitjable. Es va aixecar i se'n va anar, però abans li va fer fotos al plat i les ha penjat al seu blog. Els assessors de Putin estan enfadadíssims. Miri què diuen. Tothom que vulgui convidar a casa el governador Zelenin, que s'ho pensi dos cops. Per què? Per què? Perquè ells també volien posar-li cucs a l'amanida. Perquè és una cosa que es fa, ho trobo molt bé. Jo no ho veig tan greu. Hi ha coses pitjors que trobar-se un cuc a l'amanida. Trobar-se mig cuc a l'amanida. Ja. A veure, qui li ha dit a Zelenin que aquest cuc no era part del plat? Si va al Sant Pau i troba una medusa, que ho fan, també protestarà? Menjar cucs és molt normal, i en aquest sentit, el Kremlin jo veig que va clarament a buscar la primera estrella Michelin. Jo a Mèxic vaig menjar uns cucs boníssims, que es deien gusanos de maguey, boníssims. Per no parlar d'uns ous de formiga, també boníssims, que es diuen escamoles. Si hi ha algun mexicà que ens escolta, ens ho confirmarà. Són brutals, aquests, oh, que bons. I el Cabral és que no té cucs, i és boníssim. I a Tailàndia, que no mengen cucs com si fossin patates fregides. Qui diu patates fregides diu ganchitos, o greifositos, o... Hi ha coses pitjors que menjar cucs. Ara us haig de preguntar, hi ha qui menja gos? Voleu veure la foto? Millor que no, no? Sí. No, sí, sí. Sí? D'acord, doncs no mireu. Ah! Oh! És el malson de Pilar Rahola. Jo trobo que posar un cuc viu a l'amanida és un toc de genialitat. El plat es podria dir... Amanida fresca, amanida més que fresca amb el nostre cuc. Perquè als restaurants ja se sap que com més concret es dones un producte, més bé quedes. Per exemple, les nostres mongetes collides per Anton, amb saltat de pebre de Llamaneres i el nostre musclo de Terrassa. Que jo trobo que ben aviat els cucs seran el que és la vieira avui a la nova cuina. Vull dir, ara tot arreu que tu vas, la vieira és obligatòria, amb una salsa de llima o perfum de tòfona, i aviat seran els cucs, amb salsa de llima i perfum de tòfona. Excepte si va a Pilar Rahola, que li faran un tofu en forma de cuc, que serà com la Mula del Norte, que és hamburguesa de peix, però en forma d'angula i amb un ull tintat. Que això és una cosa que no s'entén gaire i n'hem de parlar. Si hi ha restaurants, com el mític Fat Duck de Londres, on et fan aquest plat, mireu bé. Aquest plat, això surt fum. És un plat que et vol recordar la gespa anglesa en un matí rúfol, no és broma, eh? I tu te'l menges com se'l menjaria una cabra, també anglesa. Això, pagues un dineral per aquest plat, jo us ho dic de veritat, eh? Doncs, si et menges aquesta gespa, com una cabra, no t'has de menjar un cuc soviètic? Tan racistes som, eh? Tan poc sostenibles som. De fet, el cuc, ara que penso, quedaria molt camuflat i molt bé amb aquest plat de gespa que acabem d'admirar. Ai, la gent, quan és tancada, és tancada. No t'ho faran a l'Hispània, això, no.